Terrassa tanca el mes de gener amb 239 persones menys a l'atur, el que significa una disminució de l'1,4% respecte al mes anterior. En el conjunt del Vallès Occidental, l'atur també va a la baixa amb un 1% menys de persones que busquen feina. Bona nit, com cada inici de mes tenim noves dades de l'atur que desgranarem en uns instants. Avui, a més, els hem de donar bones notícies perquè Kevin Ballesteros, el noi desaparegut des de diumenge ha estat trobat aquest matí en un pis de Can Roca, en bon estat de salut. Canal Terrassa ha pogut parlar amb els seus pares després que el noi tornés a casa. Terrassa. I aquest migdia s'ha fet el sorteig de la Copa de la Reina de Waterpolo i hi haurà derbi ballesà als quarts de final, perquè al natació Terrassa li ha tocat el Rubí. Les males notícies per les de Xavi Pérez és que si guanyen, se les haurien amb el Sabadell. L'any comença amb bones notícies pel que fa a l'atur. Durant el primer mes del 2017 a Terrassa hi ha 239 persones menys inscrites a les llistes de l'oficina de treball. De fet, és la ciutat de la comarca que té una tendència semblant on l'atur ha baixat més. L'atur segueix baixant a Terrassa. Aquest mes de gener ho ha fet amb 239 persones, un 1,4%. A la ciutat hi havia 31 de gener 16.373 persones sense feina i una taxa del 15,6%. En els darrers mesos, la desocupació a la ciutat ha baixat en 2.645 persones, un 13,9%. Al conjunt de la Vallès Occidental, l'atur també ha disminuït. Ho ha fet amb 562 persones, un 1% menys que el desembre. A finals de gener hi havia a la comarca 57.692 persones sense feina i una taxa del 13,6%. En els darrers 12 mesos, la desocupació a la comarca ha disminuït en 8.936 persones, un 13,4%. L'atur ha baixat en tots els municipis de la comarca, excepte a Castellbisbal, Ripollet, Sant Llorenç Savall, Sant Manat i Ullastrell. On més ha baixat en valors absoluts és a Terrassa, amb 239 persones a molta distància, Sant Cugat amb 67 aturats menys, Sabadell amb 61 i Cerdanyola i Rubí amb 59 cadascun. Nova edició del programa IUS de suport a l'emprenedoria dels joves. L'han presentat aquest dijous a la tarda a l'Escola Universitària de Negocis a un set. S'adrecen nois i noies d'entre 18 i 31 anys que siguin creatius i que tinguin inquietuds per desenvolupar idees innovadores. L'objectiu és que desenvolupin i estableixin els seus projectes de negoci gràcies a aquest programa amb formació, assessorament i tutoria de professionals. La iniciativa té una durada de 5 mesos, compresos entre el gener i el juny, i compta amb 21 participants i 16 projectes. IUS és una iniciativa dirigida i coordinada pel Centre Internacional Santander Emprenedoria amb el mecenatge del Banc de Santander i la col·laboració local d'Orbital 40. Okay. Com dèiem, finalment, tres dies després d'anunciar-se la seva desaparició, el Kevin ha estat trobat aquest matí en un pis ocupat al barri de Can Roca. Tot indica que l'adolescent de 15 anys va marxar de casa de forma voluntària i que ha estat amb un amic seu, major d'edat, i amb antecedents judicials. Quan passaven cinc minuts d'un quart de tres de la tarda, sortien de la comissaria dels Mossos d'Esquadra en Kevin i els seus pares, després de declarar davant la policia. S'acabava així un malson per la família Ballesteros, que s'ha passat cinc dies sense saber res del seu fill. Canal Terrassa ha parlat aquesta tarda amb en Paco, el pare del noi. Ens ha explicat que el noi està bé, que en arribar a casa ha dinat, s'ha fet una dutxa de mitja hora i s'ha posat a dormir. Els pares deixen una conversa a fons per demà divendres. I és que tres dies després de denunciar-se en la desaparició, en Kevin ha estat trobat aquest dijous al migdia en un pis de Can Roca. Així de contents estaven els pares poc després de conèixer la notícia. Muchas a todos del corazón, de los ocupamos. No tiene precio lo que habéis hecho todos por mi niño, de verdad, no tiene precio, lo, vamos, todos nos hemos movido, mira todos. cómo nos hemos puesto. Al matí, un centenar de persones havia respost a la convocatòria per localitzar el noi per campallada, al seu barri. Però de seguida ja s'intuïa que la desaparició del noi hauria estat voluntària i s'ha optat per mobilitzar tota la recerca cap al Pla del Bonaire, on s'havia vist per últim cop i on apuntaven els seus amics d'escola als exteriors de la comissaria dels Mossos, s'ha convertit en una mena de centre d'operacions i punt de trobada de la batuda. Els voluntaris, bàsicament amics i coneguts, s'han repartit en grups mentre els Mossos anaven interrogant els companys d'en Kevin més propers. Els grups de cerca partien de la premissa que el noi era a casa d'un amic seu, en Moha, ja major d'edat i amb antecedents judicials. També es deia que l'amic vivia en un pis ocupat de sobre d'un bar. A quarts d'una, un d'aquests grups ha anat a parar una casa ocupada vora un descampat. És aquí on els han dit que en Kevin, juntament amb en Moja, eren efectivament en un primer pis sobre un bar del carrer del Parlament. Alertats per aquest grup, els Mossos s'hi han desplaçat i han localitzat els dos nois que s'han endut a comissaria per prendre'ls declaració. Les radiacions electromagnètiques al districte 1 de Terrassa estan molt per sota dels nivells màxims de seguretat permesos. Així ho determina el primer mapa de radiacions fet a la ciutat que ha elaborat un estudiant de l'OPC. Anna Saló, estudiant del grau en Enginyeria de Sistemes Audiovisuals a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, ha creat el primer mapa de radiacions electromagnètiques de la ciutat. Segons l'estudi, centrat en els cinc barris del districte 1, els nivells estan molt per sota dels valors màxims de seguretat permesos pels organismes de control nacional i internacional. Un dels principals valors del treball és la disposició sobre el mapa dels nivells de radiacions, que es poden identificar per gradació cromàtica i que relaciona relacionen amb la ubicació de les 27 antenes instal·lades al districte 1 de Terrassa. Els pics on hi ha més radiació estan al costat d'una antena perquè estem rebent les freqüències que emet l'antena de telefonia mòbil fixa, també emet les radiacions dels mòbils, el wifi, les antenes de ràdio i per tant les radiacions poden ser més elevades. El treball de saló que ha estat dirigit pel professor Raúl Fernández García s'enmarca en un projecte d'investigació finançat pel Ministeri d'Economia que pretén desenvolupar teixits intel·ligents que integrin components electrònics com a sensors i poder així monitoritzar variables físiques. En el context d'aquest projecte, una de les idees és intentar eliminar l'ús el de les bateries o allargar el temps de vida de les mismas. i per a això nos planteamos la necessitat de utilitzar les emissions electromagnètiques com una fuente d'energia. Amb tot, els resultats no han estat els esperats i el baix nivell de les radiacions invalidaria de moment la possibilitat d'acabar amb les bateries. Per tant, els treballs sembla que se centraran a partir d'ara en fer-les més duradores, així com aconseguir informació de la totalitat del rang de freqüències electromagnètiques a la ciutat. Parlem ara de política. Aquests dies els grups parlamentaris estan preparant les esmenes per uns pressupostos que ja han rebut el sí de la CUP. El PSC de Terrassa ha fet arribar al grup socialista una vintena d'esmenes. Entre elles, per exemple, hi ha la construcció i residència de dia de Sant Pere Nord. El Partit dels Socialistes de Terrassa ha aconseguit incloure una vintena d'esmenes a la Comissió d'Economia del Parlament. L'agrupació local va fer arribar les propostes al grup socialista que ha aconseguit el suport suficient per aprovar-les. Entre elles destaquen les que demanen al govern que dins dels pressupostos del 2017 s'inclogui una partida per a la construcció de la residència i centre de dia de Sant Pere Nord, i també per a la residència del barri de Can Anglada, també s'han inclòs les esmenes que reclamaven l'ampliació dels centres d'atenció sanitària nord i sud per a la construcció d'un carril segregat per a vianants i ciclistes entre el nucli urbà i l'hospital per a la construcció d'una nova residència i centre de dia per a persones amb discapacitat, la Pineda 2, i per a la construcció del CRAE, Centre Residencial d'Atenció Educativa. L'agrupació local socialista també ha demanat la gratuïtat del peatge de les fonts per als trajectes amb entrada o sortida a Terrassa i la revisió de la zonificació del transport públic que afecta la ciutat. Dues esmenes més serviran per a la millora dels accessos a la C243 al barri de Campalet de Vista Alegre i per millorar la seguretat i la pacificació del trànsit a la carretera de Rellines. Tres mocions més fan referència a treballs de millora, manteniment i consolidació dels murs, de trams o punts concrets de la Riera de les Arenes, de la del Palau i del Torrent de Vallparadís. A més, la Generalitat continuarà aportant els mateixos recursos anuals per a l'esponjament del barri de Can Anglada i pel programa d'ajuts a la instal·lació d'ascensors als barris de Sant Llorenç, Can Jofresa i Montserrat. L'aprovació d'aquestes esmenes a la Comissió d'Economia és un primer pas. Després s'hauran de debatre en sessió plenària. En aquests moments s'estan executant obres a diverses cruïlles de la ciutat i, per tant, també amb certes restriccions de trànsit. Els treballs consisteixen en la construcció de passos elevats per millorar l'accessibilitat a barris com Poblenou Zona Esportiva, Roc Blanc, Les Arenes i Torre Sana. L'Ajuntament intervé en quatre cruïlles de carrers dels districtes 2, 4, 5 i 6 per fer passos elevats que milloraran l'accessibilitat en diferents punts de l'entorn dels carrers afectats. Aquest dimecres han començat les obres a la cruïlla del passeig de Lluís Montconill i el doctor Cisterer, al barri de Poble Zona Esportiva. Les altres cruïlles afectades són els dels carrers Finyana i el carrer Bailén, al barri de Roc Blanc, del carrer Solsona i Tàrrega, al barri de les Arenes, la Gripia i Camp Montlló, i el pas de la Nacional 150 per accedir al complex funerari municipal a Torressana. Diferents serveis municipals han participat en el disseny d'aquestes millores amb criteris d'accessibilitat i mobilitat. Pel que fa a la cruïlla del passeig Lluís i Montconill, els passos es fan en dues bandes del passeig de Vianants. En les altres tres cruïlles es construeixen passos de 7 metres d'amplada, ja que són carrers que es troben en els itineraris de diverses línies d'autobús. Mentre durin les obres, s'establiran algunes restriccions de trànsit que s'aniran informant mentre s'executin els treballs. Les obres que duraran uns dos mesos costen més de 37.500 euros i se n'encarrega l'empresa ICOBA. El Rubí serà el rival del Club Natació Terrassa en els quarts de final de la Copa de la Reina que del 10 al 12 de febrer es jugarà precisament a la piscina de l'Àrea Olímpica. El favorit de la competició serà, altre cop, el totpoderós Club Natació Sabadell, imbatut a la lliga regular. Terrassa el Club Natació Rubí serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la 21a Copa de la Reina de Baterpolo, que organitza el Club Agarenc del 10 al 12 de febrer. Aquest dijous s'ha fet la presentació i el sorteig a les instal·lacions de l'Ai Olímpica, amb la presència d'autoritats, jugadores i entrenadors dels equips participants. El conjunt de Xavi Pérez ha evitat els rivals més durs en aquesta primera eliminatòria, però si passa a semifinals, es vorà les cares amb el guanyador del Sabadell-Sant Andreu. Les de Nani Guiu, que a priori són favorits en aquest partit són un obstacle insalvable per a les agarenques en el camí cap a la final. Tot i així, el tècnic del Terrassa només pensa en aquest primer partit contra el Rubí el divendres amb 10 de febrer a dos quarts de set de la tarda i que pronostica molt complicat. L'eliminatòria que disputem és el sisè contra el setè. Eh, com diu la classificació, serà una eliminatòria igualada, serà una eliminatòria difícil. Eh, espero que puguem omplir la piscina i que ens recolzin i que ens ajudin perquè el partit serà, serà molt igualat i segurament es decidirà eh, per detalls. Aquesta setmana eh, mateixa el Rubí va viatjar a Moscardó, una piscina molt complicada on pocs equips eh, esgarrapen punts i va, va aconseguir treure un punt i va estar fins i tot a punt de de guanyar al final del partit, amb la qual cosa l'evolució que ha tingut el, el Rubí tot en aquesta primera volta és, és molt gran, ha anat de menys a, a més. un partit que es decidirà en detalls, si aquests detalls els hem d'ajustar, si ajustem tindrem un partit igualat, si no ajustem aquests petits detalls pot ser un partit que ens, ens escapin i que no podem competir. Per l'altre cantó del quadre, les eliminatòries de quarts de final són Mataró, Madrid, Moscardó i Zaragoza, Mediterrani. Les semifinals tindran lloc el dissabte 11 de febrer, mentre que la final està programada pel diumenge a les 12 del migdia. Tot i que el Mataró és el vigent campió del torneig en derrotar el Sabadell en la final de la passada edició, tot apunta que el conjunt de Nani Guiu recupera de nou la condició de màxim favorit de la victòria. I ja està tot a punt per al campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que també organitza el Club Natació Terrassa. La competició que arrenca demà i s'allargarà fins diumenge a la tarda reunirà 520 nedadors de 59 clubs, entre ells 11 olímpics que van participar als passats Jocs de Rio de Janeiro. Mireia Belmonte, que nedarà els 800 i 1.500 lliures, encapçala un cartell de luxe, on també seran Erika Villaécija, Duane de Rocha, Judit Ignacio, Marc Sánchez, o l'agrenc Albert Puig, entre d'altres. L'objectiu de l'equip terrassenc, que participa amb 48 nedadors, passa per millorar la tercera posició en la classificació conjunta solida la temporada passada. A més, la competició esdevindrà un test de referència de cara al Campionat d'Espanya. I demà divendres comença un nou campionat d'Espanya d'hoquei sala al pavelló de Matadapera. De Serà una competició, però, una mica descafeinada per, perquè hi han renunciat alguns dels equips més importants i també per l'absència de jugadors que ara estan centrats en el retorn a l'hoquei herba. Aquest divendres arrenca al pavelló de Matadepera de la fase final del campionat d'Espanya masculí d'Uquí Sala sota l'organització del Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les pedritxes com a anfitrió és l'únic equip agadenc que hi participa. La competició, però, s'ha anat devaluant els últims anys i en aquesta edició s'ha produït la renúncia dels principals equips catalans que estan preparant el retorn a la competició d'herba. A més, els equips que hi participen tampoc poden comptar amb els seus jugadors internacionals concentrats en la selecció absoluta. La fase final està dividida en dos grups de quatre equips. El Club Deportiu Terrassa està al grup B i té com a rivals l'SPB de Madrid, el Futbol Club Barcelona i el Barrocàs Gallec. Els agarencs debutaran aquest divendres al migdia contra els blaugranes, mentre que a la tarda es veurà les cares amb els madrilenys. El Terrassa ha evitat en aquesta fase de grups els dos principals favorits al títol, el campió dels últims quatre anys, el Complutense i el Club de Campo. Els altres dos equips del grup A són el tenis de Santander i l'Atlético San Sebastián. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals de dissabte. La final està prevista pel diumenge a dos quarts d'una del migdia. I acabem en futbol. El Terrassa, Terrassa Plaça i el Club Parroquial Sant Cristóbal han arribat aquest dimecres a un acord de col·laboració. El parc comercial, que obrirà les seves portes la pròxima tardor, va quedar a joves futbolistes del Club Parroquial. L'objectiu és que Terrassa Plaça sumeixi els costos de la quota d'aquelles famílies que no hi poden fer front. A més, patrocinarà les samarretes d'escalfament del primer equip i, a canvi, el parc comercial gaudirà de visibilitat dins les instal·lacions del Sant Cristóbal. Per als responsables de Terrassa-Plaça, l'objectiu d'aquesta col·laboració és tenir presència en l'àmbit social i esportiu de la ciutat. El parc comercial tindrà uns 30.000 metres quadrats entre els barris de Montserrat, Torre Sana, Vilardell i Can Anglada. No! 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 El fins ara sots cap de colla dels Minyons de Terrassa, Nani Mates, tornarà a ser cap de colla de la formació Malva per aquesta temporada. Els Minyons reemprendran l'assemblea que van deixar el passat 21 de gener i aquest dissabte escolliran el nou cap de colla al capdavant d'una junta tècnica que es presentarà durant l'assemblea. En la passada reunió dels Minyons es va triar, recordem-ho, Jordi Joanico com a nou president de la colla i va quedar per escollir la direcció tècnica de l'entitat. Ara i després de postular-se en Nani Mates, L'elecció serà el dia 4 dissabte en una assemblea de l'Associació Castellera. L'espai de creació musical del Vapor acull fins al 5 d'abril cada dimecres un taller de cant adreçat a les persones interessades en obtenir o aprofundir els coneixements en tècnica vocal, també en la interpretació de peces de música moderna i popular. La cantant Mireia Izquierdo és l'encarregada de dur a terme aquest taller de cant. En ell es treballen diferents estils, com ara el pop, el pop-rock, el soul, el jazz, la cançó d'autor o també el teatre musical, entre d'altres sempre en funció dels interessos dels alumnes. Les classes es divideixen en un treball individual i el treball conjunt a partir de petits arranjaments de veus. El taller de cant consta d'un total de 10 sessions d'intentar que connectis amb el diafragma. Que es deixa anar molt bé, li farem fer un tss, igual que abans. Hostà, molt bé, Dues pel·lícules rodades al Parc Audiovisual de Catalunya van obtenir una bona collita de premis Gaudí, un monstre en ve a veure de Juan Antonio Bayona i la propera pell d'Isa Campo Iñac i Iñaki la Cuesta. Aquests dos films també, també encaren la gala dels Goya d'aquest dissabte amb aspiracions. Després d'alçar-se com la gran guanyadora dels Premis Gaudí el passat diumenge, Juan Antonio Bayona tornarà a provar sort aquest dissabte als Premis Goya. Un monstre amb bé a veure, rodada en part al Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa, va aconseguir llavors 8 dels 11 guardons els que optava a la Gran Gala del Cinema Català. Ara compta amb 12 nominacions dels grans premis del cinema espanyol, entre elles millor pel·lícula, direcció, guió adaptat i música original, a més d'actriu de repartiment per a Sigourney Weaver, direcció de producció i de fotografia, entre d'altres categories tècniques. La producció de Bayona va compartir protagonisme als Gaudí amb la propera pell d'Issa Campo i Saqui la Cuesta, que també es va rodar en part a Terrassa. Si diumenge passat s'enduia 3 dels 14 premis als que estava nominada, ara només opta un Goya, el de millor actriu de repartiment per a Emma Suárez. Per cert que el Cinema Catalunya projecta a partir d'aquest divendres i durant una única setmana la propera pell. Tot i que no és una estrena, serà la primera ocasió de veure la Terrassa, ja que en el seu moment cap sala la va projectar a la ciutat. Isa Clavell reflexiona sobre el passat com a futur al Col·legi d'Arquitectes. De fet, aquest és el títol de l'exposició que ha confeccionat la dissenyadora de moda, també interiorista i artesana de la il·luminació. Clavell se centra ara en la que assegura que és la seva veritable passió, la pintura. Allunyar-nos de l'estrès tecnològic que ens envolta per observar el món des d'una perspectiva més autèntica. Aquesta és la proposta que ens fa Isa Clavell en l'exposició El passat com a futur. La mostra es pot veure aquests dies a la delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, al Vapor Universitari. La dissenyadora de moda, també interiorista i artesana de la il·luminació, se centra ara en la que assegura que és la seva veritable passió, la pintura. Amb aquesta disciplina, pretén plasmar les seves experiències personals i alhora les seves emocions. D'aquesta manera, l'exposició mostra tot el que la captiva, des dels entorns més purs, la natura i els objectes quotidians, fins allò més pràctic i el que resulta més tribal l'artista planteja als visitants que s'aturin uns segons per observar i reflexionar sobre el futur que, paradoxalment, estem construint i desfent alhora. El seu objectiu és convidar les persones a que es qüestionin el secret de la vida i a prendre consciència sobre el moment per poder compartir-lo. La mostra, el passat com a futur, dins Clavell, es pot visitar fins al proper 1 de març, en horari de matí, a la sala d'exposicions del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, al carrer Colom 114. Doncs això està tot per avui. Si volen ser informats, ja saben que ho poden fer al terrassadigital.cat, les nostres xarxes socials i també a la ràdio municipal. Que passin una bona nit.